Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, ha escoltat a la població sobre la decisió presa fa uns dies on feia públic que, per Cap d'Any, es faria un castell de focs per donar la benvinguda al proper 2021. També li haig de dir que finalment no ho podrem fer, i no ho podrem fer, li explico per què. Primer, doncs, perquè alguns ciutadans m'han fet veure la poca conveniència de fer això, tot i que jo pensava que era una cosa, doncs, com li diria, simpàtica i d'ànims i de despedir un any i gràfica de despedir un any molt complicat, però alguns ciutadans ho han fet i els haig de donar la raó amb algunes de les raons que m'han donat. Tampoc jo no vull generar cap debat, amb la qual cosa, escolti, si doncs hi ha una sèrie de ciutadans que creuen que no és convenient, doncs no tinc cap problema, però hi ha un altre element també que jo no hi vaig pensar, jo li haig d'assegurar, que és que tenim toc de queda, i per tant això vol dir que a les 10 hem de ser a casa, per tant no podem sortir a veure un castell de focs. Aleshores sí que hi hauria famílies que des de casa seva poden veure el castell de focs perquè tenen una terrassa o un balcó que els hi permet, però hi ha molta gent que no, i per tant fer una cosa que no hi participi tothom doncs tampoc era la nostra intenció. De totes maneres, una decisió que no és definitiva encara. També li dic que quan això s'acabi de debò, alguna festa o alguna cosa farem, perquè la gent de Martorell té ganes, com arreu del país també, no només aquí a Martorell, de poder tornar a viure amb certa normalitat, de sortir al carrer, d'interaccionar, perquè aquest és un país mediterrani i això de quedar-nos a casa doncs, no ens agrada. A l'espera de què passarà el Nadal, tot són dubtes a dia d'avui.